De moment ja tenim més de 650 empreses que veuen que el camí de la internacionalització és un camí segur, que aguanta millor els vaivens econòmics, que dona equilibri en l'ocupació i que al final també dona guanys econòmics a totes i cadascuna de les empreses que van per aquest camí de la mateixa exportació o internacionalització. No? Per tant, hem de posar en valor aquest pilar per a dinamitzar la nostra economia. També un valor important que des de la conselleria estem treballant és la planificació, i això és un exemple. És important diagnosticar per a poder planificar i, a més, implementar clarament a partir d'aquesta diagnosi i aquesta planificació per a intentar anar més segurs en qualsevol àmbit. Per tant, si som capaços de participar i fer que tot siga de tots, cooperar i col·laborar i fer que també es puguem ajudar uns amb els altres i enfortir el col·lectiu, i a més fer les coses des de la planificació, la veritat que crec que les coses ens aniran millor a totes i tots en qualsevol àmbit. Doncs avui hem presentat el Pla Estratègic de Promoció Exterior de la Comunitat Valenciana, que ha estat el resultat d'un anàlisi realitzat per la Universitat de València, que ha comptat tant en les associacions sectorials com en les pròpies empreses. I des d'ahir el que hem fet és una cosa molt important per al Consell i també per a la Conselleria d'Economia Sostenible, com és l'avaluació de les polítiques públiques que treballen per a la millora de la internacionalització de les nostres empreses valencianes. De l'estudi, el que s'ha tret són les diferents línies estratègiques a treballar a partir d'ara, de forma conjunta, no només en nosaltres, sinó també en les associacions i en les empreses. Una cosa important a destacar és que aquests resultats venen, una, de detectar quins són els obstacles que les pròpies empreses han detectat i després de la pròpia veu de les empreses a l'hora de millorar els instruments que estem utilitzant. I finalment, dir que el pla se començarà a treballar després de l'estiu, en setembre, i com havia comentat, de forma conjunta tant en les associacions sectorials com en les empreses i en la Direcció General i en IBAC Internacional.